Bona nit a totes i a tots. Gràcies, senyor alcalde. Bé, des de Compromís, com sempre, també començar felicitant a l'àrea d'intervenció i tesoreria, no sols per el treball i l'esforç que han fet fent aquest pressupost, sinó, a més, per la faenassa que ha tingut, senyor interventor, per a quadrar els comptes de 2010, que han tingut que fer jocs malabars. Venen al ple municipal portant uns pressupostos que, segons el senyor alcalde, en la memòria d'alcaldia diu que són austeros y adecuados a la realidad social, minorando el gasto corriente. El mateix va dir el senyor Escobedo en l'aprovació del pressupost del 2010 i del 2011, que ja estàvem en plena crisi econòmica. Però jo me quedé un poquet al·lucinar, bocabadà, al veure, sols en la primera fulla de la liquidació del pressupost del 2010, en la primera fulla, tenim una partida del protocol del senyor alcalde. S'inicia en 5.000 euros. Quan no en té prou, fiquem diners de més. Se gasta 6.562 euros. Una altra partida, la de publicitat i propaganda. El senyor alcalde no en té prou, fica 5.000 euros i no en té prou. Se'n gasta 8.905, en plena crisi, En plena crisi. De 10.000 que tenia, se'n gasta 5.500 més. Que quina casualitat, en la mateixa fulla, sense anar-se'n de la mateixa fulla, ens donem compte que va ser l'any que ens retallaren a tots els funcionaris i a tots els treballadors i als càrrecs electes el 5%, perquè estàvem en crisi. Tenien que retallar-nos, apretar-nos el cinturó. Doncs no, utilitza, gasta més diners i que casualitat, és que va ser la mateixa quantitat, 5.900 euros. Ahir, això va ser ahir, el senyor José Císcar, consejero de Educación, de Formación y Empleo, el PP, el coneix, no? Diu, los presupuestos están para cumplirlos. Jo dic que l'Ajuntament de Llíria no s'ha enterat d'això. L'Ajuntament de Llíria d'això no s'ha enterat. El senyor Rajoy, no és tiempo de fiestas. Això també després ahir. Jo dic que en el meu Ajuntament tampoc s'han enterat. Pressupost del 2010. 220.000 euros en festes. Quan no en tenien prou, se'ls gasten tots, 139.000 més. Al remat tenim 371.000 euros en festes. Però no en tenim prou, perquè ens gastem 20.000 euros en festes de joventut, 60.000 en l'aniversari de Sant Vicent, 26.000 en Perguller, etc. Jo recompte i tenim més de 600.000 euros. Ens pareix indecent, perquè no sols hi ha que ser prudents a l'hora de fer el pressupost, hi ha que ser prudents a l'hora de gastar, perquè això no fa tants anys, això va ser l'any passat, 2010. Jo dic, igual enguany està millor, segueix mirant, ens porta l'execució a meitat d'any. La primera partida, la primera fulla, el senyor alcalde, publicitat i propaganda, 4.000 euros, 2011. I em porta a gastar a meitat d'any, a meitat, 7.534. Bona publicitat i bona propaganda, per supost. En festes, comencem en 200.000 euros. Diu, bé, han sabut contindre els gastos, han llevat 20.000 euros, però és que no tenim ni pa pipes. Abans de les festes d'estiu tingueren que suplementar en 55.000 euros de més. I això que no tenim encara, el final, com anem a acabar? Ja veurem com anem a acabar. A nosaltres ens dona igual el que se pressuposte. El que no entenem és que en plena crisi econòmica aquestes partides no veuen estar nugades i ben nugades. Per dir que ens apretem el cinturó. I torna la frase, adecuados a la realidad social. Jo penso, adecuados a la realitat social, això és que estan pensant en l'atur, perquè avui en dia és el que més tenim així. Mira una partida 2010. Sí, estaran pensant en l'atur del nostre poble, a veure quan donen faena. Trabajos técnicos, 60.000. S'implementa en 417.000 i pico d'euros. Això és del planer. Tot el que, que per lo menos tant que el criticaren, a les obres per lo menos estan allí. Vostès conviden a les empreses concursos sense publicitat, entrar en més de 500.000 euros i no donen cap contracte, no conviden a les empreses d'ací. No tenim arquitectes, no teníem enginyers, teníem de tot i venen a fer aquest tipus de treballs les empreses de fora.
Al remat presentem una moció i hi haurà que solucionar-ho. Menys mal que ara pareix que estiguem per el bon camí i gràcies a que la moció s'ha aprovat, per lo menys estem convidant els nostres tècnics municipals que els pobres estaven desesperats tancant la paradeta i tirant a tots al carrer, perquè clar, així no se pot mantenir l'empleo en el nostre poble. Amortització de places. Diguem, ara anem a amortitzar en el pla de reequilibri, anem a amortitzar 7 places. És que les 11 places que teníem vacants pressupostades econòmicament. N'amortitzem 7 i menys mal que els senyors dels sindicats diuen que ahí teniu una plaça que és de tècnica auxiliar d'intermediació laboral. Diu, és que tenim que pensar, és que és la realitat social, és que necessitem que aquesta plaça estigui allí. Menys mal, també el felicitem de recapitular el tema i que la cosa s'ha adreçat al bé. Volem, des de Compromís, posicionar-nos en el que és la contenció de la despesa. Està clar que en temps de crisi volem que se facin retallades i que les despeses innecessàries, festes, saraos, publicitats, protocols, se retallen, per supost que sí. Per això farem també una bateria d'esmenes en el pla de reequilibri perquè des de les institucions tenim que donar exemple. No se mos en aprova cap, per supost. Igual com avui, totes les esmenes, nosaltres treballem. Després està clar que aprovar-ne cap. Des de l'equip de govern mos pareix també indecent que no se doni l'exemple que se té que donar. No pot ser que a aquest pressupost portem avui en dia, conforme està, 3 alliberats polítics i 4 personals, 2 d'ells eventuals i 2 secretàries. No pot ser. No pot ser. I que, a més, el senyor alcalde tingui un xòfer i un cotxe oficial. No pot ser. És que no mos pareix... És d'aixina. En altres èpoques és que estem parlant d'avui, no de fa 10 anys quan això anava bé, estem parlant d'ara, en la crisi que tenim. No mos pareix normal. Punt. I, bueno, anem a retallar? Doncs anem a retallar-li a l'oposició. Per què? Perquè sí. Junta de portaveus, 0 patatero. Que no cobren. Junta de coordinació, 60 euros. Junta de govern, 89. No ho entenem. Comissions informatives. Farem una proposta perquè a l'Ajuntament li costarà més barat. Boix ponderats no s'accepta. Pensem que, conforme va dir el meu company de Compromís, Paco, que és la llei de l'embut. Que és la llei de l'embut. Vosaltres tot i vosaltres retalló. Bé, doncs des de Compromís apostem per minorar també la despesa en consum energètic. Pensem que hi ha que controlar les despeses elèctriques, el consum de combustible fòssil com la benzina. Per això proposarem a la Comissió d'Obres un pla d'estalvi energètic que també s'aprovarà per a no tindre i fer mesures soltes i sense continuïtat, sinó per a que tinguem una continuïtat. Estarem amb vostès si prenen mesures per a pagar allumenar públic. Estarem amb vostès si decideixen que la policia local patrulli a peu i en bicicleta. Són mesures que perfectament es poden fer, no sempre, evidentment, però en molts moments. I no és ninguna broma, senyor alcalde, no és ninguna broma, perquè anar en bicicleta i a peu, a més, és saludable i s'estalvia en consum energètic i en consum de benzina, aleshores no se riga, que no és per riure's. Estem d'acord en apretar-nos el cinturó, però no estem gens d'acord en retallades socials, no estem gens d'acord en retallar el salari dels treballadors i treballadores. Pensem que la crisi no la té que pagar el treballador i el treballador perquè no l'ha creat. Encara que estaríem a favor de retallar productivitats. Per què? Perquè la productivitat, entre uns i altres, se podria tindre una plaça més de treball. I en el temps que corren, llevar a una persona de l'atur és molt important. Ho considerem important. Retallades en sanitat i en educació tampoc ens pareix bé, però sí que apostem en augmentar les polítiques de formació i d'ocupació. I esta matí, ho vaig llegir esta matí, la inversió pública se desploma en totes les cuentas regionals del 2012. Doncs a nosaltres no ens pareix bé, des de Compromís. Pensem que l'administració i la local també, ara en època de crisi, estem per a fomentar l'empleo. Clar que sí,
perquè som un motor que genera i que això és una manera importantíssima per a reduir l'atur d'este poble. És una carta més en la baralla i la tenim que utilitzar al màxim, perquè el nostre objectiu té que ser el treball i el treball. Tots estem d'acord, també estaríem d'acord en tindre que el nostre poble tinguera, per a tindre un pla integral d'empleo, si cal endeutar-nos un poc, doncs pensem que tampoc passaria res, perquè la gent no vol ajudes, la gent vol treballar. Una proposta del senyor Rus, per exemple, jo pague la pintura, la gent contracta personal del poble per a treballar i rehabilitar vivendes protegides, i això tampoc és tan senzill, tan difícil de fer. També estaríem d'acord en això. També vull parlar de l'ICIO, de l'hospital. Ara ve una sentència judicial que ens fa que tinguem que pagar uns diners addicionals per lo de l'hospital. I dic, és que això és una poca vergonya? És que l'hospital ens ha costat 5 milions d'euros a les girians i girianes i no volem un hospital tancat, el volem obert. Nosaltres hem ficat 5 milions d'euros ahí, i això és una poca vergonya. Això no podem consentir-ho, que nosaltres sí que hem fet bons 5 milions que acaben a l'hospital, això és el que tenen que fer i això és el que tenen que exigir i això té que quedar constància, perquè està tancat a cal i canto. Una altra gestió nefasta, el PAI. Un exemple, com tota la nit s'ha dit, l'ST1. La regidora d'Urbanisme que no vol saber res. Li ho adreça al senyor alcalde. El senyor alcalde és el que ho du. No tenim ni un duro i volem tirar endavant, un PAI que és que no podem pagar ni nosaltres. Diuen, anem a vendre un terreno que no sabem ni quin, ni quan, ni si se vendrà. Això, doncs no, haver-ho donat, per què no se va donar a canvi d'obra, com se tenia que haver fet? Això és una mala gestió d'aquest equip de govern, i gran, perquè a més ha enfrontat a tota la gent que té allí terrenys. És que fins el senyor Escobedo s'ha ficat una demanda. És que, això ja és el colmo del colmo. Res, estem parlant de 700.000 euros. Conservatori, només vaig a donar una pinzellada, quasi 1 milió d'euros. És una sangria per a l'Ajuntament, el volem en la xarxa de conservatoris de la Generalitat. Escola de dansa, plane, perquè si fora del plan confiança, encara no estaria ni a acabar, però que la gestió, de moment encara no està clar, una bona clava de pata. Escola d'adults, ni està ni se l'espera. L'escoleta de 0 a 3 anys, 0 patatero. El centre multiusos, ja acabeu l'hospital? Ja acabeu l'hospital i per almenys tindrem alguna cosa obert? Ni una cosa ni altra, a veurem si s'acaba. Escolatges, sense comentaris, ja ho ha dit abans el company del PSOE. Ara van a ficar un barracot per al menjador i han tingut que tallar els arbres, esperem que no siga per a tota la vida. En resum, ni estan adaptats a la realitat social, ni són realistes. Volem treball, treball i més treball. Per tant, volem més polítiques que fomenten el treball, el negoci, el comerç, la indústria i la recuperació del nostre entorn d'un urbanisme ordenat i que calen per al nostre poble, i els pressupostos d'enguany no estan enfocats en reduir l'atur del nostre poble. Bona nit.